Hola, soc la Jessica Revestido, soc la regidora de Feminismes i LGTBI de l'Ajuntament de Molins de Rei i des de l'Ajuntament organitzem des de fa 24 edicions el concurs literari Mercè Rodoreda. Hi havia una tassa blanca de porcellana buida i un ou, una taula de fusta vella, mancada de vernís i sense estovalles, una cadira buida a mig camí d'arrencar a córrer i unes sabatilles molsudes i peludes a terra. Vaig seure a la cadira i vaig fer rodolar l'ou per les tabelles de la taula fins que va caure a terra i es va trencar. La clara mucosa es va escampar damunt la rajola. El rovell es va mantenir ferm durant uns minuts abans de desfer-se. Aquest és un fragment del Batec, escrit per Sandra Freixomí Tramunt, la narració guanyadora de la 24 edició del concurs de narrativa literària Mercè Rodoreda, organitzat per la Regidoria de Feminismes i LGTBI de l'Ajuntament de Molins de Rei. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament vol possibilitar un espai de creació pel desenvolupament dels talents femenins. Uns talents que mantinguin en peu l'esperit de justícia social que ha de possibilitar a totes les dones una vida millor, diversa, més agradable, on tinguin cabuda totes les persones i totes les diferències, basades en el respecte, l'empatia i la igualtat d'oportunitats. El Batec, conjuntament amb les altres dues obres guanyadores i les 7 finalistes de la 24 edició del concurs, configuren l'obra conjunta que porta per títol El Batec i altres narracions. Parlem de 10 textos inèdits que per la seva qualitat literària i la seva aportació creativa, el jurat del concurs va escollir com a premiats i finalistes. Són obres que parlen de la vida quotidiana, de records familiars i de vivències personals. Històries que ens transporten a moments passats i ens connecten amb les pròpies vivències o amb projectes pendents de les autores. Us convidem a poder gaudir d'aquestes 10 narracions escrites amb molta il·lusió i dedicació per les creadores i han estat mereixedores d'aquest reconeixement atorgat en el 24è concurs de narrativa literària Mercè Rodoreda.